Bueno, bon dia a tothom. En primer lloc, donar les gràcies a l'IFIC per permetre'ns participar en aquest acte i en especial a Immanuele per confiar en nosaltres. Nosaltres parlarem sobre la identitat digital, que és un fet que a data d'avui tots la tenim encara que no vulguem. És una cosa que és indiscutible. Aleshores, donat la revolució tecnològica que hi ha hagut al llarg dels anys, internet va anar apareixent al principi com una eina militar de comunicació a Estats Units, es van ampliant a nivell mundial, i a data d'avui, sobretot les darreres dues dècades, s'ha convertit com en una mena de món paral·lel on nosaltres hem anat desenvolupant una personalitat dins d'aquest entorn digital, fins al punt on la nostra pròpia identitat en el món real, per així dir-ho, on les persones són palpables i tangibles, també existeix de manera paral·lela dins del món digital. El que passa és que aquesta identitat no sempre serà fidel a la realitat tangible que tenim nosaltres en el nostre dia a dia. L'evolució que hi ha hagut des de l'aparició de la xarxa de xarxes fins a l'actualitat, el famós web 2.0 que es coneix actualment, ha passat de tenir aquesta identitat digital, s'ha convertit, tal com estàvem dient ara, en un jo virtual. D'acord? A la meva companya. Bueno, la identitat digital doncs no és res més que el rastre que cada usuari d'internet deixa la xarxa com a conseqüència de la seva interacció amb altres usuaris o amb la generació de continguts. És el conjunt d'informacions penjades sobre nosaltres a internet i que aquestes dades formen la nostra imatge com a conseqüència o, depèn de com ho vulgueu veure, del resultat de la comunicació, com ha dit el meu company, 2.0. Així doncs, tot i que vulguem evitar crear la nostra identitat digital, és difícil no tenir-ne. Per què? Perquè qualsevol persona, coneixem o no, pot penjar imatges o informacions sobre nosaltres sense el nostre consentiment. Totes aquestes dades penjades sobre nosaltres conformen la nostra jo virtual, que pot o no coincidir amb la nostra identitat analògica o amb la realitat o el que es coneix ara amb la nostra vida offline. Bueno, aquesta identitat està conformada per diferents característiques principals. Val? En primer lloc, és social, doncs no la conformem només nosaltres, és una altra via d'interacció amb altres individus. A nivell, tornem-hi, digital, però és a dir, virtual, però també a nivell humà. És subjectiva, doncs cadascú fa una interpretació diferent de les coses que es troba i en aquest cas tot el que es troba dins de la xarxa, també la interpretació que faci serà sempre totalment subjectiva, no té per què ser fidel a la realitat. És molt valuosa, doncs a data d'avui hi ha infinitat de persones i encara més empreses que una de les vies que tenen, sobretot a nivell de recursos humans, per veure quin tipus de personal poden contractar o no, és indagar dins de les xarxes, sobretot de les xarxes socials, per veure quina mena de personalitat està demostrant a aquest món virtual cada persona. És indirecta, doncs ho podem fer nosaltres a títol personal, però també altres persones, tant de manera autoritzada com no, que això aniria lligat a la característica de composta, tant autoritzades per nosaltres com no, poden modificar o alterar aquesta personalitat, aquesta identitat nostra dins de la xarxa, ja que poden penjar fotografies, dir coses sobre nosaltres que poden ser fidels o no a la realitat. És molt important tenir present sempre que el que es pengi a la xarxa no té per què ser fidel a la realitat, però contradictòriament sí que és una identitat real. Doncs dins de la xarxa, la identitat que nosaltres presentem o ens és presentada de mans d'altres envers nosaltres, sempre serà presa com una identitat real, de cara sobretot a nivell d'empreses i mons ja més burocràtics i seriosos, per així dir-ho. I és dinàmica, està en contínua evolució, igual que nosaltres en el nostre dia a dia, i som nosaltres els que ens hem de fer càrrec d'aquest dinamisme. Us preguntareu, com gestionar millor la nostra identitat? Evidentment, la nostra presència virtual ho podem entendre com un perill o com una oportunitat degut a totes les informacions que avui en dia ens ofereix aquestes noves tecnologies. Encara que són molt bàsiques, sembla mentida que encara no ho tinguem en compte, però per gestionar-ho millor només hem de tenir en compte aquests 7 principis bàsics.
hem de tenir en compte que la identitat digital és la nostra representació virtual, pel que és el nostre jo virtual, no? És la nostra representació en el món digital, que moltes persones és, com ha dit el meu company, el que utilitza per representar-nos, identificar-nos com a primera persona. És possible no participar en la construcció de la nostra identitat digital i no tenir-ne. Com he dit abans, qualsevol persona pot penjar informacions sobre nosaltres sense el nostre consentiment. I fins i tot una persona podria utilitzar el nostre nom per crear la seva pròpia jo virtual. Ha de ser el més coherent possible amb la vida offline. Evidentment, com ha dit el meu company, això és molt difícil degut a la com és molt indirecta. La nostra representació de cada informació és molt diferent i la informació es pot diversificar molt. Sempre queda rastre. Tot que, i que vulguem intentar no deixar-ne, sempre queda rastre. Per això sempre hem d'intentar, abans de publicar alguna cosa, pensar, volem això que es mantingui sobre nosaltres? És una oportunitat. Jo crec que no queda en dubte que les noves tecnologies ara ens han facilitat molt obtenir informació sobre qualsevol cosa i des de qualsevol lloc. Utilitzar pseudònims també comporta un risc, perquè igual que nosaltres podem enganyar altres persones amb altres noms, també podem ser enganyats. Llavors, perquè tinguem confiança amb la nostra presència virtual, és necessari que tothom aportem informacions responsables i ètiques, perquè si tothom féssim això, no tindríem aquesta por d'estar presents a internet i que, bueno, doncs, ens robin coses. Bé, bueno, per anar acabant, 4-5 consells bàsics de com mantenir-la, direm directament, perquè ja la tenim tots, ens agradi o no, la nostra identitat digital. En primer lloc, la creació responsable de perfils a les xarxes socials. Tot això ve molt lligat amb el que hem exposat abans. Si jo no tinc cura del que publico sobre mi i procuro controlar el que altres publiquen sobre mi, i tornem, ja sigui a nivell d'imatges, ja sigui a nivell d'escrits, sigui el que sigui, això pot repercutir de manera negativa cap a la meva persona. A nivell personal, a nivell social, a nivell laboral. Una configuració adient de la seguretat i la privacitat. Tots els sistemes informàtics, com totes les coses en aquest món, es poden trencar i es poden destruir. I hi ha gent que es dedica a aquestes coses. Aleshores, com més actualitzats estiguin els sistemes informàtics que fem servir nosaltres i més protegits estiguem tant a nivell de hardware com de software, més tranquils podem estar nosaltres per evitar que puguin entrar a vulnerar la nostra identitat digital. Tenir una participació agradable a les xarxes, això és totalment transversal a tenir-la també en el nostre dia a dia quan ens trobem amb qualsevol persona, en qualsevol àmbit. Es tracta de ser cordial i respectuós amb tothom de la mateixa manera que ens agrada que ho siguin amb nosaltres. I això de la mateixa manera repercuteix de manera positiva envers la identitat que estem oferint a la resta de la societat digital, en aquest cas. Les mesures de seguretat en la navegació vindria lligat al tema de la seguretat i privacitat a nivell de configuracions i una revisió periòdica de la identitat, que tal com hem exposat abans, és molt important anar-la actualitzant. Doncs nosaltres, en la nostra interacció social, persona a persona, és molt fàcil poder visualitzar això, doncs la interacció és molt directa, però hem de recordar que tot el que es queda a les xarxes queda congelat i és responsabilitat nostra anar-ho actualitzant. Si no, hi ha exemples clars de gent que potser porta molts anys treballant en X projectes o el que sigui i encara queda aquest estudiant a primària, o poden ser mil coses, és a dir, intentem fer un toc així una miqueta més còmic, però la realitat és aquesta. Si nosaltres no ens fem càrrec d'actualitzar la nostra pròpia identitat, això queda congelat. És important, doncs, anar intentant portar-ho molt al dia de com anem evolucionant nosaltres. I bueno, com a conclusió, per la construcció d'aquesta fiabilitat virtual és necessari aprendre i participar de forma participativa i col·laborativa en aquesta cultura digital.
Tot i que ens considerin ara la generació tecnològica, nosaltres considerem que encara falta aprendre d'aquestes noves alfabetitzacions. A més, en aquesta societat tan informatitzada avui en dia, ja existeix un petit perill dels que tenen accés o no, dels que saben utilitzar o no aquesta nova tecnologia, és l'exclusió social, el fenomen ara que es coneix com a bretxa digital. Així, per gaudir d'aquestes eines, és necessari fomentar l'ús i la gestió de la informació. I per acabar, hi ha una frase de Carlos Carbellido Manzó que diu: "Lo peligroso no es el medio, el peligro está en la utilización del se haga, y de ello somos todos responsables." Gràcies. Molt bé. Felicitats, molt bé. Gràcies. Molt interessant. Preguntes? Algú vol preguntar? Preguntes? Alguien quiere preguntar? Ho has explicat molt bé. Pues no, yo sí que os voy a hacer una. Esto tendría mucho que ver con lo que ahora aquellos que hacen delitos o la corrupción, que está tan de moda, quieren borrar su rastro que hay en Internet. Tú, yo. Sí, por supuesto. O sea, no deja de ser otra vertiente de identidad. En este caso sería una identidad criminal o supuestamente criminal, hasta que un juez no diga lo contrario. Vale, pero sí, es un reflejo de la identidad virtual de esa persona, donde los posibles hechos que haya cometido, en este caso, se han hecho de manera digital, de manera informática. Es decir, nadie ha entrado a punta de pistola a un banco, esto cada vez se estila menos, pero se puede realizar se pueden vulnerar todo tipo de derechos de las personas por vía digital, teniendo en cuenta sobre todo que las propias administraciones, dentro de prácticamente todos los estados del mundo, están digitalizando todos los sistemas que tienen. Por lo tanto, nuestra propia identidad ya ha sido digitalizada por los propios gobiernos, y desde ahí es mucho más simple que accedan a robarnos nuestra propia identidad, a robarnos el dinero o un largo etcétera de delitos que se pueden llegar a cometer. Pero sí, la respuesta es sí. Hombre, incluso a participar como hackers en las elecciones de otros países. Sí, bueno, ahí hay que tener en cuenta que el concepto de hacker está muy mal entendido, porque un hacker al fin y al cabo lo que hace es vulnerar los sistemas de seguridad y dejar huella de que ha estado ahí, pero no destruye nada, simplemente deja una etiqueta conforme yo he podido acceder y punto. El problema está en los crackers. Los crackers lo que se dedican es a todo lo contrario. Una vez vulnerado, lo que hacen es destruir todo lo que haya, y sin distinción. Entonces, a nivel público, sobre todo a nivel de prensa, se suele malentender mucho este concepto, porque se usa mucho más la palabra de hacker. Ajá. O sea, que la diferenciación entre hacker y cracker es que uno entra y dice que estoy aquí. Exacto. Y el otro entra y destroza. Destruye. Okay. Directamente.